La web no sé si està compartida massa als mitjans. Vull dir, és una mica, el nom és una mica llarg, però si fiques participació per director Conca d'Òdena, et O surt sigui, tu poses participació.gencat.cat i et surt una web amb diversos processos participatius, però no són gaires. I em sembla que el segon que t'apareix i és el Pla Urbanístic de l'Activitat Econòmica de la Conca d'Òdena. Vull dir, surt un primer procés participatiu, ara no recordo de què, i el segon ja és el nostre. a veure. Són uns slides, no?, que van passant, i el segon ja és el de la Conca d'Òdena. T'ha estat fàcil participar-hi, Albert? Sí. Alguna És a dir, et van omplir un formulari abans Bueno, t'has de registrar, tu ets Pepito Pérez, tens aquest correu electrònic, tens aquest telèfon, si et demanen el telèfon, em sembla que et demanen el telèfon, vull dir, senyal que potser si dius alguna cosa amb criteri potser et truquen, bueno, el que sigui, no? Et fan deixar el correu electrònic perquè s'ha de deixar i a l'espera segurament de que t'enviïn alguns butlletins, etc. Tens la possibilitat de triar amb quin nom apareixes, és a dir, pots triar un nom fals, veí d'Igualada. I a partir d'aquí ja pots començar a omplir. A mi se'm va penjar una vegada, dic, hosti, ets de la Generalitat de bueno. Però després va anar molt bé. Jo tot el que volia exposar ho volia exposar en un text llarg amb links, amb enllaços a altres llocs, articles que he escrit i coses que he dit a les tertúlies, perquè, coi, si ja ho he dit, no cal tornar-ho a repetir, no? Doncs un text una mica llarg i posar-hi uns quants enllaços, però no. Cadascuna de les propostes té un text relativament limitat, un paràgraf llarguet. I llavors has de posar un dels tres àmbits en els quals fa referència a aquesta proposta que fas i, sí, tires milles. Diferents, també. Sí, Què passa, Rossell? L'Albert havia demanat la paraula o no? Sí, no, bueno, molt d'acord amb això de les crisis, no? Sí, Aquí, diguéssim, a la Conca venim de la crisi del tèxtil, quan encara no ens n'havíem refet ens ve la clatellada del totxo, quan hi ha molta gent que estan fora de joc ens ve la clatellada del Covid-19, i clar, t'has de reinventar, i han de sortir noves oportunitats i a vegades surten, a vegades no. La imatge del consens. Abans de les eleccions també va sortir la imatge del consens entre els diferents alcaldes de la Conca, juntament amb el Pere Navarro, amb la gent d'allà del Consorci de la Zona Franca, etc. No? Molt consens, no? Llavors, clar, de l'estratus polític va baixar a l'estratus social, als ciutadans, i va haver determinats col·lectius que allò no ho veien molt clar, van fer la seva campanya amb els seus mitjans, i després va resultar que aquest consens no era tal. Fins i tot hi van haver canvis de governs municipals, fins i tot a Òdena, perquè realment el tema de Can Morera era suficientment delicat perquè aquest consens no era tal. Aleshores, quan es parla de consens, no n'hi ha prou en què hi figurin els polítics i els agents socials. S'ha de baixar a què vol la societat. Vaig tenir l'oportunitat l'altre dia de parlar amb un mandatari de l'Ajuntament d'Igualada i li vaig dir, no, em va dir, perquè hi ha consens, no sé què, tots els alcaldes de 5 colors polítics diferents i patatim, patatam. I els alcaldes i els governs, els ajuntaments són els representants del poble i tot. Dic, escolta'm, a tu t'han votat. T'han votat per 4 anys. I no t'han donat un xec en blanc. T'han donat confiança per 4 anys. És a dir, no pots fer el que et doni la gana. Per tant, s'ha de comptar amb tothom. S'ha de comptar amb tothom. I llavors una altra cosa. Clar, fins al debat de la setmana passada, fins a la tertúlia de la setmana passada, estàvem convençuts que hi haurien 300 hectàrees, la majoria de les quals al voltant de l'aeròdrom, a Vilanova Sud, a prop de Jorba, etc. No? I ara no, ara resulta que és un full en blanc.
I ara resulta que ve la consellera Chacón a fer també un webinar a la Unió Empresarial i diu que, bueno, que no estem tancats a res. Oh, carai! Oh, carai! És que, clar, hi ha determinats territoris que no tenen, i disculpeu-me el que vaig a dir, que no tenen tant valor paisatgístic i natural com d'altres. I si es posa uns polígons industrials allà i s'omplen i tal i qual, benvinguts siguin. Però n'hi ha d'altres que són més sagradets, que tenen més valor paisatgístic, més valor natural, que s'hi poden fer altres coses, etc. I aquests sabria molt greu que es comencés a urbanitzar una cosa perquè després quedés una mica a mitges, com ens ha passat en d'altres polígons.